Les rínxols d'or. A la nostra terra es diu que al pot petit hi ha la bona confitura. Ara ho entendreu. Hi havia una vegada una nena molt bonica que tenia els cabells rissats i molt rossos. El seu nom era Rínxols d'Or. Un matí de primavera, la Rínxols d'Or anava passejant pel bosc i va veure una caseta preciosa enmig d'una esplanada. De la casa en sortia una olor molt bona i va decidir entrar. Un cop dins va veure la taula parada i li va entrar gana i va decidir esmorzar. Al voltant de la taula hi havia 3 cadires, una gran, una mitjana i una petita. Va intentar asseure's a la gran, però era massa alta. Va pujar a la mitjana, però era massa incòmoda. Es va asseure a la petita, la que li anava bé per la seva alçada. Però un cop dalt, la cadira es va trencar. A sobre la taula hi havia 3 bols de cereals, un gran, un mitjà i un petit. En el gran hi havia massa cereals, no se'ls acabaria. El mitjà era molt difícil d'agafar. El petit era ideal per a ella i es va menjar tots els cereals que hi havia. Inacabat, va beure 3 gots amb llet calenteta que encara fumejaven. Un gran, un mitjà i un petit. El gran pesava massa. El mitjà tenia la llet massa calenta i es va cremar. El petit era el que millor li anava per agafar-lo i la llet estava tèbia. Així que es va beure tota la llet d'aquest got. Havent esmorzat, a la Rínxols d'Or li va entrar molta son. Va anar a l'habitació i va veure 3 llits, un de gran, un de mitjà i un de petit. El gran era massa dur. El mitjà no tenia els llençols prou fins. El petit era de la seva mesura i el més còmode, així que s'hi va estirar per dormir-hi una becaina. Al cap d'una estona, els propietaris de la casa van arribar. Eren una família de 3 ossos. El pare, un os molt gran, la mare, una ossa mitjana, i el seu fillet, un osset petit. Només entrar, el pare va dir: «Algú s'ha assegut a la meva cadira!» La mare va cridar: «Algú s'ha assegut a la meva cadira!» I el fill va somicar: «Algú s'ha assegut a la meva cadira i me l'ha trencat!» Van apropar-se a la taula i el pare va dir enfadat: «Algú ha tocat el meu got de llet i els meus cereals!» La mare va xisclar i va dir: «Algú ha tocat el meu got de llet i els meus cereals!» I el fill, quasi plorant, va dir: «Algú ha tocat el meu got de llet, els meus cereals i s'ho han acabat tot!» Van anar a l'habitació i el pare va esbroncar: «Algú s'ha estirat al meu llit!» La mare va dir: «Algú s'ha estirat al meu llit!» I el fill va dir molt espantat: «Algú s'ha estirat al meu llit i s'hi ha quedat adormit!» En tot l'enrenou, la Rínxols d'Or es va despertar. Quan va veure els 3 ossos, va arrencar a córrer per tota la casa fins que va trobar la sortida i va marxar cap al bosc. Els 3 ossets es van quedar ben bocabadats. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat. Us podeu subscriure al nostre canal si voleu seguir escoltant contes. Fins la pròxima.